Al igual que en les dues primeres jornades, la pluja i el sol van ser la constant en la tercera prova de la 41a edició del Gran Premi Sènior de Catalunya Pentagonal, que es va disputar al recorregut Hills del Lumine Golf Club de Tarragona. La prova es va disputar en 3 jornades seguint la modalitat Furball Stableford per equips, en què el resultat s'obté mitjançant la suma de les targetes de les dues parelles. En l'hexagonal és medal play i compten 3 targetes de 4, en la qual tens que estar, hi ha molta més tensió. En el pentagonal, al ser un furball, et permet, i a més Stableford, et permet combinar el company i a vegades, encara que fallis, no té importància. Nosaltres jugàvem molt a l'hexagonal i ens va motivar que vam passar totes a sènior, vam fer totes 50 anys i ens vam animar a jugar al pentagonal. A l'edició 2017 del Pentagonal hi participen 64 equips formats per 4 jugadors o jugadores de categoria sènior a partir dels 50 anys. Cada equip el formen parelles masculines, femenines i mixtes i disputen 3 jornades de joc en cadascuna de les 5 proves programades entre el mes de febrer i el de juny. El Club de Golf Terramar, Empordà Golf, Lumine Club de Golf, Club de Golf Sant Cugat i Club de Golf Llavaneres. Bé, el reglament he de suposar que sí que se'l coneixen bé. El reglament és la modalitat de joc, fins a quin hàndicap poden jugar. Jo crec que aquesta sí que se la coneixen, més o menys. No crec que s'ho hagin llegit del tot, però sí, jo crec que a grans rasgos sí, s'ho coneixen. Les regles, bé, les regles tenim de tot. Tenim el que se les coneix molt bé, el que no se les coneix tant i el que no se les coneix gens. Normalment aquest és un campionat, el pentagonal, que normalment no tenim massa rulings, els tenim pel camp, és a dir, si anem pel camp rodant, sí, en trobem, però si no s'ho fan bastant entre ells, cosa que ens agradaria que fos diferent als àrbitres. A nosaltres ens encantaria que ens truquessin més i que ens demanessin més rulings, que no s'ho fessin tant entre ells. Sobre el recorregut Hills del Lumine es va imposar de manera incontestable l'equip número 6, capitanejat per Pere Rosell i format per Enrique Uriach, Jesús Delgado i Javier Durán, amb un total de 82 punts. La seva bona actuació també li va valer el lideratge provisional de la classificació general Handicap, amb un total de 239 punts. En aquesta taula el segueix l'equip número 30, capitanejat per Luis Ramis, que al Lumine va fer un total de 79 punts i en total n'acumula 234. En la classificació Scratch, el domini correspon a l'equip número 1, de Joaquim Asens, amb un total de 187 punts. Pel que fa als guardons per parelles, la millor de la prova va ser la formada per Jaume Parés i Rosa Maria Calaf, que va obtenir 43 punts, mentre que la millor parella Scratch va ser la que formaven José María Domínguez i Antonio Queral, amb 33 punts. Thierry Dubinart va ser qui va colpejar la bola més propera i Rita Galofré i Joaquim Asens van empatar en colpejar la bola més recta.
És un joc, estàs a l'aire lliure, mira avui quin dia fa, amb sol, tenim el mar aquí al costat, és estupendo. Animeu-vos a jugar a golf. La Federació Catalana de Golf va comptar en aquesta prova amb el suport inestimable dels seus partners i col·laboradors habituals.